El ministre d'Interior destaca la importància de Catalunya en la reactivació econòmica de l'Estat i per impulsar la sortida de la crisi. En relació al concert per la llibertat d'aquesta nit, Jorge Fernández Díaz afirma que en un país tolerant i d'acollida no hi té sentit dividir el que la història i llaços de tot tipus han consolidat. Unes 90.000 persones assistiran al concert, organitzat per Òmnium Cultural i l'Assemblea Nacional Catalana, on es desplegarà un mosaic pel dret a decidir. Hola, bon dia. Ho veurem tot seguit després dels altres titulars d'aquest dissabte, 29 de juny. El conseller d'Interior de la Generalitat, Ramon Espadaler, considera que el concert d'avui serà una festa democràtica i cívica i una mostra, ha afirmat, de que cada vegada hi ha més consens a Catalunya entorn al dret a decidir. Barcelona tindrà la primera facultat a Catalunya dedicada exclusivament a crear videojocs. Obrirà al mes de setembre com a forma de reforçar una indústria que mou uns 800 milions d'euros cada any a Catalunya, on hi ha, per cert, el 40% de les empreses del sector a Espanya. I després coneixerem un carter de personalitat singular i de vocació solidària. És el carter del barri gòtic de Barcelona, un professional a qui la seva simpatia i un activisme en pro de la gent del barri ha convertit en un personatge molt respectat i estimat. I ja és en marxa el Tour de França que fa el número 100 de la història. Arrenca en 3 etapes en línia a l'illa de Còrsega. El favorit és el britànic Chris Froome. Entre els aspirants, 3 espanyols, Contador, Joaquim Rodríguez i Alejandro Valverde. Unes 90.000 persones participaran aquesta nit al concert per la llibertat organitzat per Òmnium Cultural i l'Assemblea Nacional Catalana. Al Camp Nou tot és a punt per aquest esdeveniment que comptarà amb la presència destacada de Lluís Llach i l'acompanyaran uns 60 artistes, entre els quals els Amics de les Arts, Sopa de Cabra, Paret o Maria del Mar Bonet. Durant l'acte es desplegarà un mosaic per reclamar una consulta d'autodeterminació per Catalunya. Entre els assistents, la meitat dels consellers del govern català i representants de Convergència i Unió, d'Esquerra, Iniciativa i la CUP. El ministre de l'Interior, Jorge Fernández Díaz, ha parlat del concert i preveu que no hi hagi incidents. Em dol, sincerament, que grans fenòmens i processos vagin en la línia contrària al que és l'ADN de la identitat catalana, i és que és una societat d'acollida, és una societat solidària, és una societat convivencial i tolerant. I alguns s'empenyen en aquests moments en dividir i no en unir. Afortunadament estic segur que el que la història ha fet al llarg de molts segles, que és que Catalunya formi part indiscutible i irreductible d'Espanya. I des del Partit Popular de Catalunya, Alicia Sánchez Camacho ha criticat el concert d'avui. Diu que no és el de la llibertat, sinó el de la divisió. I ha criticat el govern de la Generalitat per donar-li suport. Hoy mismo algunos están preparando un concierto porque el gobierno de Cataluña se está convirtiendo en el gobierno del folclore. Solo se dedica a impulsar cumbres, cimeras, organizaciones, reuniones del derecho a decidir y ahora conciertos que ellos llaman de una manera que yo no voy a aceptar. Porque el concierto de hoy no es el concierto de la libertad. El concierto de hoy es el concepto de la ruptura, de la exclusión y de la división de todos los catalanes, y el Partido Popular no lo va a permitir. I des de Ciutadans, Albert Rivera veu el concert molt polititzat i contraposa actes com el d'avui a la necessitat de resoldre problemes urgents del país. Per molt que ho vesteixin i li canviïn el nom, no deixa de ser un concert per la independència i per separar Catalunya de la resta d'Espanya, i em consta que hi ha hagut polèmica fins i tot de gent que ha acabat desertant d'alguna manera perquè s'ha donat compte que el concert tenia un contingut fortament polític. Per tant, jo crec que a Catalunya, al marge de fer concerts, cimeres o reunions, el que cal és governar, el que cal és solucionar problemes, insisteixo, respectant absolutament a la gent que hi vagi i pagui la seva entrada. I des del PSC, Pere Navarro ha criticat Artur Mas per no desplaçar-se fins a la Vall d'Aran després dels aiguats i ha respost als crítics del seu partit. Diu que s'aproparà a Esquerra Republicana quan deixin de ser còmplices de les retallades. Estem absolutament disposats a acostar-nos a Esquerra Republicana quan deixin de ser còmplices de les retallades a Convergència i Unió i quan prioritzin el seu calendari social
El president de la Generalitat, que diu estimar tant a Catalunya, hauria d'estar preocupat perquè en el nostre país generi tant soroll la detenció de Bárcenas i tants silencis la llibertat de Millet. I el síndic de Greuges de Catalunya ha defensat les darreres hores la gestió i els pressupostos de la institució que encapçala. Avui, al programa Aquí parlem, Rafael Ribó explica que en els últims 3 anys han reduït d'un 39% el pressupost i que està d'acord en què s'han d'evitar duplicitats entre organismes similars de l'Estat i de les autonomies, però defensa la tasca de proximitat que fan els síndics autonòmics. Ribó parla també de les actuacions per frenar el drama dels desnonaments. La plantilla de personal l'hem informatitzat per comprar la casa. L'hem apropat a les persones, ens desplacem. Així hem creat un instrument per rescatar bancs, que és el banc dolent, el Sareb, i ho hem reduït a la meitat el deute dels bancs perquè no fem el mateix amb les persones i, per exemple, perquè no posem una part d'aquest parc de vivendes que ha adquirit el banc dolent en mans d'ajuntaments i autonomies per fer lloguer social. Recuperem les paraules del conseller d'Interior, Ramon Espadaler, que us anunciàvem en els titulars. Parlava del concert d'avui. Diu Ramon Espadaler que serà una festa democràtica i cívica i una mostra, ha afirmat, de que cada vegada hi ha més consens a Catalunya entorn al dret a decidir. I ha lamentat que el ministre de l'Interior, diu, pugui interpretar que en l'acte per la llibertat hi ha una voluntat de fraccionar la societat. Està convençut que els resistents seran respectuosos, però per un problema tècnic no us podem oferir les seves paraules. Aquest últim cap de setmana de juny l'aprofiten per sortir de ciutat molts dels que comencen vacances al mes de juliol. Els desplaçaments a Catalunya es compten en centenars de milers i a tot l'Estat es preveu que hi hagi uns 5 milions de desplaçaments. Connectem ara en directe amb l'AP7. Begoña Fuentes, quina és ara mateix la situació del trànsit? Bon dia, doncs. A hores d'ara, en general, arreu del territori de la xarxa viària catalana, la situació és força fluida, però especialment intensa en les vies que connecten amb punts de la costa catalana. Per exemple, a la Nacional 340, a l'altura de Torredembarra, trobem 9 quilòmetres de retencions en sentit sud. I també en sentit sud, a la C32, a l'altura de Sitges, trobem 2,5 quilòmetres de cues, com a conseqüència d'un accident de trànsit que està obligant a tallar un dels carrils de la via. Més cap al nord, al Maresme, a la C32, tant a Palafolls com a Argentona, hi ha 1 quilòmetre de retencions i també en una carretera comarcal gironina que dona accés a Blanes hi ha 1,5 quilòmetres de retencions. Com veieu, són complicacions principalment concentrades en aquests punts per accedir a la costa per als qui aquest cap de setmana volen gaudir de la platja i també per als qui comencen les vacances coincidint amb l'inici de juliol. Per això, la Direcció General de Trànsit, la DGT, ha activat a tot l'Estat un dispositiu especial coincidint amb aquest inici d'estiu i preveuen que pugui haver-hi uns més de 5 milions de desplaçaments per carretera de llarg recorregut. Per últim, fer-vos un últim apunt, tant al Pallars com a la Vall d'Aran, després de les riuades de fa gairebé 2 setmanes, encara hi ha problemes de circulació. Està prohibit el pas de camions tant a la N230 entre Viella i la frontera francesa com a la Nacional 260 i la C28. Gràcies, Begoña. Moltes platges de llarga extensió, quan a l'estiu hi ha una gran afluència de visitants, ni policies ni socorristes donen a l'abast. Per això, a Calella, al Maresme, se les han empescat per augmentar la vigilància a cost zero. Han incorporat els ulls dels propietaris dels establiments a peu de sorra. Aquí la guingueta número 9, la policia local, sisplau, que acabo de veure un carterista que agafa una bossa i puja pels columpis de la gàbia. Recibido, le envío una patrulla al sitio. Els 2 agents que durant l'estiu patrullen diàriament al passeig marítim de Calella enguany s'hi sumen una vintena més d'efectius. Operen a peu de platja, des dels xiringuitos alerten d'incidències. Avisar sobre aquesta gent que està ara venent amb venedors ambulants i tot això, que es treuen evidentment clientela d'aquí i clar, ells no paguen certs impostos i tal, i cosa que nosaltres sí. La gente que hace masajes pues saben que existe ese sistema, saben que los mismos propietarios de los chiringuitos nos pueden avisar y que la actuación es muy rápida e inmediata
bueno, sirve como medida preventiva. Una xarxa d'avisos que funciona a les 24 hores del dia i que no ha suposat cap despesa extra per a l'Ajuntament. Han reutilitzat aparells obsolets. Va sorgir aquesta possibilitat. Ens va quedar aquesta 50ena d'emissores que ja no teníem ús, teníem tot el muntatge, era una xarxa que està totalment legalitzada. Des de la seva posada en marxa ja han detingut 3 lladres que aprofitaven les distraccions dels banyistes. Millorar la seguretat, perquè si estem amb els nens, que tenim les bosses a la platja, si el nen se te'n va. Fas esport, deixes les coses aquí, baixes a fer un bany i ens sentim bastant més segurs, la veritat és que sí. I col·laboració estreta també amb els socorristes. Els avisen de desmais, lipotímies o picades de meduses. La indústria dels videojocs mou uns 800 milions d'euros cada any a Catalunya, on hi ha el 40% de les empreses del sector a Espanya. Al setembre, a més, Barcelona inaugurarà la primera facultat a Catalunya dedicada exclusivament a crear videojocs. Han passat de becaris a directius. Són especialistes en fer videojocs que s'han format en diferents estudis. Ara la Universitat de Barcelona ofereix el primer grau d'estudis dedicats als videojocs. Formar la gent perquè sigui emprenedora, munti el seu estudi i perquè entengui aquest model de negoci, aquest model de producte i de servei. El videojoc el podem aplicar a molts sectors. El videojoc el podem aplicar, diguéssim, a un sector educatiu, a un sector artístic, arquitectònic, a medicina, a fisioteràpia, a recuperació de la memòria històrica. Aquest petit empresari aplica les tècniques del joc interactiu en la seva feina de simulacions per a arquitectura i medicina. Utilitzant els motors gràfics en temps real per fer aplicacions sobretot amb dispositius mòbils i via web. Permet que la visualització 3D sigui interactiva i permet que una empresa pugui configurar els seus productes en temps real. El 40% de les empreses del sector són catalanes. El 2012 van facturar un 17% més que l'any anterior, una indústria que destaca a escala mundial i que pot generar molt valor. Necessitem una propietat intel·lectual creada aquí, que es quedi aquí, i això és el que genera el valor més gran de les empreses i el fet que aquestes empreses puguin passar de facturar alguns milions a tenir valoracions de milers de milions. L'any passat el seu volum de negoci va ser de més de 1.900 milions d'euros. Porta 26 anys repartint el correu. Xavi Artal és el carter del barri gòtic de Barcelona. La seva alegria incondicional i el seu activisme amb els més desfavorits l'han convertit en un personatge molt estimat, tot i que no sempre reparteix bones notícies. Classificar les cartes, col·locar-les al carro i a repartir. En Xavi va començar treballant de carter als 19 anys, però ell no és un carter convencional. Ya me ha traído las cartas de... Ya me he traído lo de Hacienda. Lo de Hacienda. No tengo ninguna más. Buen fin de semana. Hasta luego, Manuel. Adéu. Amb la seva vitalitat s'ha guanyat els veïns i ha impulsat una xarxa de col·laboració per ajudar la gent gran del barri, una zona amb un percentatge alt d'immigració i atur. Gent que viu sola i tal, que la veus cada dia i que comences a veure que se degraden, no? La mateixa soledat moltes vegades te degrada. Bueno, pues jo no puc fer res, pues sí, claro que podem fer coses. Ja ens explica que he conegut a tal persona que està en aquesta situació i llavors ens va posant en contacte amb gent que necessita ajuda. I tots coincideixen en que a més el Xavi reparteix fins i tot les males notícies amb bon humor. Yo le conozco hace mucho tiempo y es una persona, mira, cuidan de nosotros cuidamos de él también. Y que era así, si no lo vas a ver cabreado nunca, siempre está sonriendo, aunque esté mosqueado. Te fan broma, me veis en el camp, no te quiero ni ver. No te quiero ni ver porque vaya día que me has dado. I bueno, al dia següent te saluda i et diuen hola, no? I tenen carter per temps. A la pregunta de com et veus d'aquí a 10 anys, ell ho té clar. Repartint cartes, la veritat. Per mi és una professió que m'agrada, és el que es deia, estic pel carrer, estic amb gent. Fa 2 hores que ha arrencat a Còrsega el Tour de França, un Tour que enguany disputa l'edició número 100 de la seva història. La primera etapa, ben llarga, té 213 quilòmetres. Només arrencar hi ha hagut el primer intent d'escapada que ha quallat. 5 corredors han marxat i continuen avançats al gran grup. Entre ells el català Joan Antoni Fletxa i també l'esprinter de l'equip Euskaltel, Juanjo Lobato. Tot apunta a una primera arribada a l'esprint on el favorit és el britànic Mark Cavendish, que aspira a vestir per primer cop el mallot groc de líder. Exhibició aèria abans d'arrencar el Tour de França número 100. Per primer cop a la història visita l'illa francesa de Còrsega, on faran 3 etapes.
El guanyador de l'any passat, el britànic Bradley Wiggins, absent, no defensarà el títol. Un compatriota seu i company d'equip, Chris Froome, ha començat amb problemes, però és el principal favorit al triomf. El gran rival que tots apunten, Alberto Contador, que hi torna després de faltar l'any passat per la sanció de dopatge. El sentimiento de volver a la carrera más importante del mundo, en planteártela como un reto, como el objetivo del año. Estar el més alt del podi, el més alt possible i sobretot sapiguent que tens davant corredors com el Front, el Contador, el Valverde i molts més que segur que sortiran i que ningú parla. Yo creo que podemos estar luchando por el cajón en París y bueno, ya la posición ya veremos. Els espanyols els motiva que és un dels tours més muntanyosos dels últims anys. Hi ha 3 contrarrellotges, però curtes i difícils. El Tour tornarà a finalitzar als Camps Elisis, però per primer cop a la història ho farà a la nit. I demà a la mitjanit, a l'estadi de Maracanà, Brasil i Espanya juguen la final de la Copa Confederacions, una final que poden arribar a jugar fins a 11 jugadors del Barça, 9 amb Espanya i 2 amb el Brasil. És la primera vegada que la selecció espanyola arriba a la final de la Copa Confederacions i és l'únic títol que els queda per aixecar. La de demà serà la quarta final que Xavi i Iniesta jugaran amb Espanya en ple de victòries de moment en les altres 3. Precisament avui fa 5 anys de la primera que van guanyar l'Eurocopa del 2008 davant d'Alemanya. Després van venir les victòries a les finals del Mundial de Sud-àfrica i la de l'última Eurocopa. Dels 9 blaugranes que té Del Bosque a la selecció, menys Villa i Valdés, la resta tenen molts números de ser a l'11 inicial de demà. Cesc Fàbregas, que es va perdre la semifinal davant d'Itàlia per problemes musculars, està pràcticament recuperat. La de demà és la final esperada al Brasil. S'han complert els pronòstics i a Maracanà hi han arribat els 2 equips que millor futbol han mostrat. Els de Del Bosque han guanyat a l'Uruguai, Tahití, Nigèria i Itàlia als penals, mentre que la Canarinya s'ha imposat a Japó, Mèxic, Itàlia i Uruguai en semifinals. Amb un nou ídol per la torcida, el blaugrana Neymar. Tot i que en l'últim partit es va quedar sense marcar, és ara mateix el jugador més estimat al seu país. El Brasil de Neymar i d'Alves ja és igual que la selecció espanyola a Rio de Janeiro. Tenen l'avantatge de jugar a casa, però també tota la pressió de la torcida. Abans del partit, Neymar ha dit que ara mateix Espanya és la millor selecció del món. Ha penjat l'etiqueta de favorits als de Del Bosque, però no descarta que demà al camp els puguin guanyar. Demà, fins a 9 dels seus companys del Barça podran ser els seus rivals i diu que serà un honor poder enfrontar-se a ells. Tem os melhores jogadores do mundo, mas aquí temos Ells tenen els millors jugadors del món, però aquí també tenim grans jugadors a la selecció brasilera. Els tenim molt de respecte i admiració, però a la gespa nosaltres també fem un futbol bonic i tenim molta confiança en fer un bon partit diumenge i endur-nos la victòria. I entre els grans premis especials del Mundial de Motociclisme està el d'Holanda, perquè es disputa en dissabte. Ja han fet 2 de les 3 curses. A Moto2, que ha acabat fa uns minuts, ha guanyat el català Pol Espargaró, a davant del líder del Mundial, Scott Redding. A Moto3 el triomf ha estat pel líder del Mundial, el mallorquí Lluís Salom, que ha avançat gairebé a l'últim revolt el català Maverick Viñales. En una estona faran la cursa de MotoGP, on la gran notícia serà la presència de Jorge Lorenzo. El mallorquí ha rebut aquest matí el permís del metge per córrer només 36 hores després de ser operat de la fractura d'espatlla que es va fer dijous als entrenaments. Aquest matí, el warm-up ha fet 8è, però ha dit que li feia força mal. I a més de motos, avui també es decideix la parrilla de sortida del Gran Premi d'Anglaterra, que es corre demà a Silverstone. Les que també tenen una cita demà per ser campiones d'Europa de bàsquet femení són les noies de la selecció espanyola. Ahir van apallissar Sèrbia per plantar-se a la final i demà a les 7 de la tarda i en directe pel canal Teledeporte s'enfrontaran per la medalla d'or amb França. De moment, el que ja s'ha assegurat és la classificació per disputar el proper Mundial. Olímpicos es muy buena noticia. España. El gospel ha sortit de les esglésies evangèliques nord-americanes i s'escampa arreu. A Catalunya la tradició coral és una bona base per a les més de 200 formacions de gospel que hi ha actualment.
Un exemple de l'arrelament d'aquest tipus de música és l'èxit dels tallers com aquest que avui imparteix Moisès Sala a Platja d'Aro. Molta gent que no havia cantat mai s'ha apuntat a aquesta nova tendència i molta gent que canta en formacions corals, entenem-nos tradicionals, doncs ha afegit en el seu repertori tota aquesta energia, aquesta explosió de música i de vida que és el gospel. Durant el curset, els alumnes aprenen a elevar la veu, cantar contents i fins i tot gesticular com fan els cantants afroamericans. Aquesta incidència amb el ritme, aquesta incidència amb el missatge també, un missatge sempre d'amor, sempre positiu, sempre intentant aixecar l'energia. Tots aquests alumnes podran pujar a l'escenari aquest vespre per interpretar The Happy Day amb la formació Gospel Viu. La recaudació d'aquesta actuació es destinarà íntegrament a entitats socials de la comarca. I anit al Festival Musical dels Jardins de Pedralbes, l'única actuació a l'estat espanyol del que es considera la veu més personal del pop actual. És Anthony Hegarty al capdavant d'un conjunt de 7 músics, Anthony and the Johnsons. L'espectacle l'han titulat She's So Blue, amb un look propi del castell de Hogarth. Anthony Hegarty va interpretar temes propis i d'altres artistes que l'han inspirat des de sempre, com ara Leonard Cohen, Marianne Faithfull o la Velvet Underground. Tot portat al seu terreny, un lirisme obscur i dramàtic i uns arranjaments de primeríssim ordre. Amb aquesta personal versió d'un tema de Millie Jackson, A Child of God, ens acomiadem. Gràcies per seguir-nos, bona tarda, fins demà. Aquesta tarda creixeran nuvolades al Pirineu i a les comarques del litoral central i del quadrant nord-est. No es descarten precipitacions, sobretot al Pirineu, i que poden anar acompanyades de tempesta. Les temperatures màximes una mica més altes. Demà, diumenge, núvols baixos al Pirineu fins a mig matí, quan s'estendran a les comarques del litoral central, on s'esperen precipitacions, intensitat feble, les temperatures sense canvis.